Atrapat, un conte d'Oliver Jeffers, editorial Andana. Tot va començar quan l'estel de Floyd quedà atrapat en un arbre. Va provar d'estirar i sacsejar-lo, però no hi havia manera que es desenganxés. El problema començà realment quan va llençar la seva sabata preferida per fer caure l'estel i aquesta també s'hi va quedar atrapada. Llençar l'altra sabata per fer caure la seva sabata preferida i, encara que sembli increïble, també s'hi va quedar atrapada. Per tal de fer caure l'altra sabata, Floyd va anar a buscar Mitch. Els gats sempre queden atrapats als arbres, però això ja resultava ridícul. Floyd va portar una escala. Estava disposat a resoldre el problema d'una vegada per sempre. I la va llançar. Endevines què va passar? L'escala era d'un veí i calia tornar-la al lloc abans que ningú se n'adonés. De manera que Floyd hi va llançar una galleda de pintura. I no t'ho creuràs, la galleda de pintura també es va quedar atrapada. Després, Floyd va intentar amb un ànec per fer caure la galleda de pintura, una cadira per fer caure l'ànec, la bicicleta del seu amic per fer caure la cadira, la pica de la cuina per fer caure la bicicleta del seu amic, la porta de la seva casa per fer caure la pica de la cuina. El cotxe de la seva mare per fer caure la porta de la casa. Hola? Heu arribat aquí igual que jo? El repartidor de llet per fer caure el cotxe. Un orangutan per fer caure el repartidor de llet, que de segur hauria de ser en algun altre lloc. Un vaixell petit per fer caure l'orangutan. Un vaixell gran per fer caure el vaixell petit. Un rinoceront per fer caure el vaixell gran. Un tràiler per fer caure el rinoceront. La casa d'enfront per fer caure el tràiler. Floyd! Un far per fer caure la casa que ja no està enfront. Una balena estranya que estava en el lloc equivocat i en el moment equivocat per fer caure el far. Hola, què estàs fent? I tots van quedar atrapats. Quan li digui a la teva mare. Un camió de bombers passava per allí i va escoltar tot el rebombori. Els bombers es van aturar per veure si podien ajudar. Podem ajudar en alguna cosa? I cap amunt se n'anaren. Primer el camió, seguit els bombers, l'un darrere de l'altre.
i allà es van quedar atrapats entre l'orangutan i un dels vaixells. De segur que algú trobaria a faltar els bombers i Floyd sabia que es ficaria en un bon embolic. Llavors va tenir una idea i va anar a buscar una serra. La va col·locar tan bé com va poder i la va llançar a l'arbre. I allò va ser tot. Ja no quedava espai lliure a l'arbre i l'estel va caure. Floyd es va posar molt content i s'oblidà de tot el que havia passat amb l'estel. De seguida el va enlairar i es va divertir de debò. A la nit se n'anà al llit esgotat. Però abans de dormir-se va tenir la sensació que alguna cosa se li oblidava. Espereu un segon, nois, tinc una idea. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, i el conte ja s'ha acabat.